Tornem de la pausa amb afectacions d'infraestructures. La Vall de Bianya té problemes amb la seva cobertura mòbil. El municipi ha registrat dues incidències en els darrers 15 dies que ha provocat un forat negre de cobertura de Movistar a tot el terme. La darrera ha durat 36 hores, fins aquest dimecres al migdia, deixant sense possibilitat de trucar ni de connectar-se a través dels dispositius mòbils a tots els veïns, excepte els de la canya. El problema es troba en les contínues fallades de l'antena situada a Sant Miquel del Mont. El consistori s'ha posat en contacte amb la companyia, que ha expressat que treballa per tal de solucionar les afectacions contínues.